Què tal estan? Benvinguts un dia més a l'espai de la entrevista. Avui volem analitzar un d'aquests sectors claus també per a la nostra economia, com és el sector de l'automòbil. Ja ho fem perquè este cap de setmana se celebra a la platja de Gandia la primera fira d'ocasió del motor i volem parlar per a que es conte quina és la situació del mercat i sobretot aquesta fira del motor que tenim este cap de setmana, però també la fira del motor, que ja és un clàssic en Gandia, que ja vindrà ja en el mes de maig, però volem fer balanç de tot això i de com es presenta. Víctor Moy, president de l'Associació del Motor de Gandia, benvingut a aquest espai. Hola, molt bon dia. Volia començar, ara parlarem de la fira del motor, però primer volem com està el mercat de l'automòbil. No sé si passa per o atravessa per un bon moment, si en realitat no és tan bollant la situació. Bueno, el mercat de l'automòbil està com la resta dels mercats, marejats. És a dir, no va mal perquè n'hi ha necessitat de vehicles, però el tema està en que no n'hi ha vehicles, és complicat donar-los i estem donant plaços d'entrega de 9 mesos i d'un any. Entonces, bueno, està seguint complicat per als concessionaris treballar a Xina, no? Perquè no tenim producte per servir. Entonces tenim una crisi d'oferta que no ens havia passat mai. Sí. Però bueno, va millorant poquet a poquet, cada vegada tenim una miqueta més de producte i suposo que en un temps raonable passarà. Això és bo, al fi que hi ha una crisi d'oferta perquè n'hi ha demanda. A Xina és. Tot siga que no canvi després, però bueno, de moment la crisi únicament és d'oferta. És a dir, no tenim suficient producte per a poder entregar a la gent per la crisi dels xips o de semicomponents, que tots més o menys coneixem, que va estar provocada per la pandèmia i que encara no hem acabat d'eixir d'ella. No s'ha recuperat. O sigui, que quan allò que sents en el carrer, que hi ha gent que diu és que he anat a comprar-me un cotxe i me donen molts mesos de plaç, diu, i per veure el que tu vols, les característiques que vols, el color que vols, tot això sí que és realitat. I al final molta gent diu, jo acabo de comprar-me el que estava allí perquè així el tinc en seguida, jo no puc esperar 9 mesos. Això sí que es constata pues, en aquesta crisi d'oferta que dius, que és així que la situació és tal qual comptant. Sí, tenim una doble crisi ara mateixa, que és la de xips o semicomponents, i una altra que és la causada per les canvis de normatives europees, que es diu la normativa CAFE, que limita els fabricants a vendre cotxes en un percentatge que siguin elèctrics i híbrids front a altres tecnologies. Ara abordarem tot això perquè s'ha convertit. Antes un anava a comprar-se un cotxe i com a molt era gasolina o elèctric, ara ja n'hi ha moltes més preguntes de tot això. Comença perquè, sobretot quan un es planteja comprar-se un cotxe, jo parlo de que tenim en el mercat el parc automobilístic d'Espanya és molt, molt antic. Ahí anem molt ara, estem molt a la cua d'Europa. Així no és. Estem, junta en Grècia, pues, dels pitjors d'Europa. Bueno, estem fatal. I a més a més, és que no té tendència, no té visos de millora, sinó tot el contrari. Any darrere any continua empitjorant i el que té que vindre, perquè crec que ja estem sobre... estem parlant ja passats els 15 anys d'antiguitat mitja. És una barbaritat, per el tema de la seguretat i sobretot per el tema ecològic. Ara, al final és un perill també, sobretot el tema ecològic tenim clar, per això ara tots aquests nous formats i models que tenim de cotxes, però sobretot el tema de la seguretat, crec que la gent no té això suficientment en compte per a saber que portar un cotxe d'aquesta antiguitat suposa un perill per a circular. Sí, fa sols 3 mesos la DGT ja avançava un informe que tenien d'aquest any que l'índex d'accidents en cotxes de més de 8 anys pràcticament duplicava els cotxes nous. És a dir, és una barbaritat. I els cotxes, i no n'hi ha ni siquiera informes de cotxes de 15 anys, però bueno, es podeu imaginar pues, el tema de frenos, el tema de, en fi, direcció, qualsevol cosa pot fallar. Entonces, és important per a la seguretat, des de luego és... per a mi seria el factor més important de tots, encara que ara pues, bueno, estem parlant molt de l'ecologia i és veritat que són els que més contaminen, però el tema de la seguretat hauria d'estar davant de tot. Per això també pot ser que les ITVs, les inspeccions, s'han posat també més fortes en quant a aquests aspectes? Així no és. Tenen que, bueno, tenen que fer ser el filtro legal, perquè si no, qualsevol cosa podria entrar en la carretera i... Tampoc és just que tu tinguis un cotxe més nou per ser segur i que tinguis un accident perquè algú pues, va sense frenos, per exemple. Claro, els cotxes vells i contaminant. Ara que hem parlat de l'ecologia, anem a una recomanació, cotxe de gasolina, cotxe de dièsel, cotxe elèctric o cotxe híbrid? Bueno, esa és la pregunta del millón.
Supongo que es la pregunta que cuando uno arriba a comprarse un coche es la primera que te tiene clara. Tal cual. Nosotros en los concesionarios últimamente estamos haciendo una labor didáctica increíble porque la gente es súper marchada en quina tecnología es la adecuada. Y como siempre, así no ni a blanco y negro, sino toda una escala de grisos. Y lo importante es que la gente tenga clarísimo quién es el uso que va a donarle al vehículo. Encara que parezca extraño, mucha gente ve a los tiendes, a los concesionarios, sense tindre clar quin us van a donar-li. Encara que ho fan, però no s'han parat a pensar. Entonces és important pues, parar-te una miqueta a pensar jo quin us vaig a donar-li. És urbà, és carretera, és mixte, vaig anar en més gens, en els xiquets, és a soles per portar els xiquets al col·le, són trajectes curtets, són trajectes llargs, és a dir, segons el que tu vagis a fer, deuries de tindre una tecnologia o una altra. També és important on vius tu, si vius en una finca, si en aquesta finca tens un pàrquing, si vius en un adossat, o en una casa, o en el poble, o en el centre de la ciutat, tots aquests factors són els que després influiran per al tipus de tecnologia que tu deuries d'utilitzar. Moltes preguntes són les que per això dia jo antes no anava a comprar-se un cotxe, jo tenia més o menys clar, però en aquest moment són moltes preguntes. I vostè, quina és la recomanació que fa? Uno va allí gràcies o... Gràcies per lo de vostè, però tinc un dia... jo recomanaria pues, bueno, és una miqueta de caixó però des de luego al que com a mínim compraria tecnologies híbrides però tot el món que tinga una casa un adossat o visca en la casa del poble o el que siga, jo crec que és molt interessant els vehicles híbrids enxufables i els elèctrics 100%. Jo és que sóc un amant de la tecnologia elèctrica, doncs a mi m'encanta i me pareix que és interessantíssima. Tot i que si no tens opció a tindre un carregador proper de casa, pues no és còmodo. Entonces, tampoc recomano que algú es compre un vehicle elèctric si no té un carregador, diguem, en casa o en un accés molt còmodo. Dependre a soles de carregadors públics encara és complicat. Sí. Crec que ens falta aquest pas per al tema de les infraestructures. Ens falta aquest pas per anar també equiparant-nos a Europa des de la gent... ja no sols que en empreses, que en la via pública hi hagin carregadors, sinó uno no sap, jo crec que uno quan arriba a comprar-se un cotxe i el plantegen lo del cotxe elèctric és de, jo què ha de fer en ma casa? L'enxufe normal de casa, em tinc que posar alguna instal·lació especial. Crec que això també és un dels dubtes que la gent no té clara a l'hora de decidir-se també per el cotxe elèctric. Així és. Primer que res, lo normal seria tindre un enxufe, un carregador en casa que poguera donar alguna cosa més de potència i alguna cosa més de rapidesa a l'hora de carregar el cotxe. Si tu vius en una casa, diguem, en un comptador normal, tindràs de 3 a 5 kW contratats. Això és lo normal en un pis o en un adossat executiu o algo. Pues, pots tindre perfectament un carregador de 16 kW més o menys o fins a 22 kW que fa una càrrega repartida. És a dir, tu pots tindre-ho enxufat tota la nit i carrega en 6 hores i ja n'hi ha convenis i contrats en diferents companyies elèctriques que la llum és molt més barata per la nit per a carregar els vehicles elèctrics. És el que recomanaríem. I després, quan tu vas pel carrer o vas de viatge, pues, tindré una sèrie de carregadors públics dels quals pots fer ús. Estic segura que la gent es pregunta això de dir, i si me'n vaig de viatge i me se acaba la bateria i tinc que parar a carregar-lo, no? Crec que això porta me la tenen tots, perquè no... Encara que, com diem, en molts països d'Europa això és un fet i la gent no es planteja el problema, però jo crec que sí, encara la gent té por de dir, me'n vaig de viatge i no arribo i tinc que parar més del compte perquè tinc que parar a carregar-lo. Els cotxes ja tenen una autonomia suficient, no?, com per a fer trajectes llargs. Tal qual. Avui en dia, pels viatges llargs, pues, n'hi ha, per exemple, si te'n vas des de Gandia, te'n vas cap a València o cap a Alacant o cap a Madrid, en tots els punts estratègics tens carregadors i supercarregadors que pots, diguem, recuperar la bateria hasta un 80-90% en 20 minuts. Entonces, tot això està ja solucionat. De tota manera, no n'hi ha que perdre de vista que el vehicle elèctric és superinteressant per ús urbà. És a dir, el vehicle elèctric funciona justet, és fàcil de recordar-se'n perquè mos senguin o mos veguen, funciona justet al revés que un cotxe de gasolina. És a dir, el cotxe de gasolina o diésel consumís més en ciutat i menys en carretera. L'elèctric és justet al revés. És a dir, on no consumís pràcticament res és en trajectes urbans perquè tu vas frenant i accelerant
i tot això va carregant les bateries. I quan consumís més és en carretera. Per tant, la recomanació pels vehicles elèctrics, una miqueta, contràriament a lo que la gent pensa, l'ús ideal és en ciutats. I jo recomano vehicles xicotius, utilitaris, elèctrics, perquè és un gust. No gasten gens i carregant una vegada a la setmana pues, és suficient per anar pels poblets o per Gandia o per lo que siga. Entonces, és molt interessant. Sí. I a més, si ho pots combinar en un ecosistema complet, que jo encara no estic veient, comença a veure, però encara no estic veient suficientment, és, diguem, l'ideal. És a dir, ficar-te, si vius en una dosaet o en una caseta o en una casa de poble, ficar unes plaques solars que ja no són gens cares, perquè abans era algo prou, diguem, no assequible, però ara col·locar-te 5 o 6 quilowatts en casa, estem parlant de 5 o 6.000 euros, que són diners, però és que deixes de pagar la factura de la llum. Quan dic deixes de pagar, és que passes a pagar el mínim, 20 o 25 euros al mes, i crec que la gent que mos enga mos vega, crec que està pagant prou més per aquests recibos. Entonces, molt recomanable ficar-te unes plaques solars i combinar-ho en el vehicle elèctric. Ara que parlem de l'energia solar, no sé si passarà en els cotxes, o ara que és la combinació perfecta. Quan hem vist la pujada espectacular del preu de la llum, la gent ha decidit apostar per aquesta energia solar, ara és un motiu més, també del cotxe, però passarà que quan més impostos pugin als cotxes més contaminants, llavors serà quan la gent comença a plantejar-se més en sèrio? Equiparant-ho com en el que hem vist, ha pujat tant el rebut de la llum que la gent ha dit energia solar. Doncs ahir es passarà que van a penalitzar els impostos tant als cotxes contaminants que serà quan se ho plantegen de veres. Pues, això seria un pensament ràpid, però com tots els pensaments ràpids no solen ser acertats. Realment la gent, el que nosaltres veiem és que no està canviant molt de tecnologia realment perquè no pot. És a dir, és un tema més econòmic. Entonces, la gent no és que no vulgui ser ecològica, sinó que pues, va apretada. Entonces, tenim que ajudar i tenim que ficar mitjos i des dels concessionaris, sobretot des dels fabricants, tenim que ficar mitjos per donar tecnologies de transició hasta arribar a l'elèctric i per part de les administracions pues, ajudar-nos una miqueta a millorar els sistemes després de recàrrega i bueno, a fer una sèrie d'accions que es deurien de fer i que jo aprofite el moment per dir-ho a tots els ajuntaments i en este cas al de Gandia, pues que mos tiri una maneta, ajudamos en el tema d'impostos pels vehicles elèctrics i híbrids enxufables, pel tema de, no sé, de les zones blaves. N'hi ha moltes cosetes que es podrien fer per ajudar a incrementar la celeritat de la implantació d'aquestes noves tecnologies. I també pues, augmentar el nombre de carregadors ràpids que n'hi ha a la ciutat. Perquè és curiós, però en Espanya, això és este dato de fa un mes, pràcticament un 30% dels carregadors que n'hi ha en Espanya no estan en funcionament. És a dir, no és a sols tindre carregadors, sinó que aquests carregadors estiguin connectats, enxufats i funcionant. Sí, perquè si no és com si no els tinguem. Exacte. En este cas, això és la petició que fan a xicotets administracions, com el cas de l'Ajuntament, en este cas de Gandia, però les administracions superiors, l'Estat, el govern d'Espanya, hauria de potenciar més pues, bonificacions per a que realment que n'hi hagués impuls que es necessita per a eliminar els cotxes de combustió. Sí, sí, clarament molt més. Te puc dir que estem treballant, bueno, jo estic dins del grup de treball de Faconauto, que és la nostra patronal, que treballem en l'administració i en l'associació de fabricants, i just, pues mira, demà me'n vaig a Madrid a una entrega de premis de mobilitat sostenible i n'hi ha constantment, mil actes i mil associacions que estan muntant-se al voltant de la idea final de millorar això, d'accelerar-ho, i està treballant-se molt i molt dur, te puc dir, des de les administracions i des de les agrupacions de concessionaris i de fabricants. Però és una tasca àrdua, perquè això és algo que deuríem d'haver fet en 50 anys i volem fer-ho en 5 anys. Llavors això és complicat. Volem avançar i posar-nos al nivell d'Europa, però a marxes forçades. Sí, sí. Bueno, és un problema europeu, no és a sols espanyol. El que passa és que, bueno, en Espanya pues, tenim que apretar una miqueta més. Però, bueno, jo crec que estem en el camí adequat. La qüestió és en quina celeritat anem a fer-ho. Arribarà el dia en què els cotxes de gasoil i de gasolina desapareguen del mercat? O sí, no serà tan extrem? No, clarament, sí, serà tan extrem.
clarament perquè deixaran de tindre sentit i jo pense que es quedaran únicament pues, vehicles exòtics, no? Pues sempre tindràs el teu Ferrari o Lamborghini clàssic de la gent que vol mantindre-lo, però no té ningú sentit l'ús dels cotxes de gasolina o de gasoil contaminant com estan fent-ho, no? Entonces, jo pràcticament d'aquesta edat jo ja no el dic perquè ho ha repetit tants anys que més de fa, pensareu que sóc un pesat, no? Perquè sempre estic en el mateix, però és que és veritat que la manera més ecològica d'atacar el problema de la mobilitat estic parlant ara de desplaçaments en carretera, en cotxes no és ficant vehicles elèctrics ni vehicles d'hidrogen ni híbrids enxufables, sinó retirant del mercat els trastos vells, els cotxes vells que tenen 15, 20 anys. Això és el que ens acusa. Això és el més greu de la situació per a millorar el problema ecològic. Això és a curt plaç. I després, a mig i llarg plaç, es deurien d'anar substituint vehicles per els de pes elèctrics i bueno, noves tecnologies. Però, curiosament, és una dada que a mi em pareix molt, molt significativa i és que el 100% de les vendes que fem de vehicles elèctrics e híbrids enxufables tinguem en cotxes en compte que són tecnologies que costen a partir de 30-35.000. La gent que les canvia no t'entrega un cotxe en 15 anys per anar-se'n al desguasse, sinó t'entrega un cotxe que té 4 anys. Entonces, desgraciadament, en la introducció d'aquests vehicles elèctrics no estem eliminant, no estem traient del mercat aquests vehicles contaminants. Entonces, el que n'hi ha que fer és repensar com traure del mercat aquests cotxes també. Que la gent que té el cotxe de 15 o 20 anys siga la que dona el pas, perquè al final són els pitjors en quant a contaminació, però clar, són els pitjors, però també és la gent que no pot econòmicament, que és el que li costa més. Entonces, n'hi ha que calfar-se el cap a veure com fem això i no és fàcil. Sí, perquè si uno, estic segura que uno aguanta el cotxe tant de temps, és precisament per el tema econòmic, no és... Ja... Així no pensem que és. Ja que parlàvem de que quan un client va a un concessionari i totes aquestes preguntes que al principi que els experts fan, llavors pedagògica, que has dit, també ens agradaria saber aquesta diferència, quilòmetre zero, cotxes de renting, cotxes de segona mà, cotxes seminous, perquè és un cúmul, quan un ja s'ha plantejat lo de l'híbrid, l'elèctric, el nou, arriba el segon debat. No? Eixes possibilitats. Sí. On estan aquestes grans diferències per a que la gent també sàpiga a l'hora de decidir? Estàs parlant de cotxes de segona mà. Segona mà, no? Quilòmetre zero, com vale, ho plantegem? Doncs, diguem, els concessionaris tenim diverses, diguem, versions o variants de ficar producte a disposició del públic que no siga nou. És a dir, a voltes, quan arribem a final de mes, no és el cas en aquests moments, però quan arribem a final de mes i necessitem matricular cotxes per el motiu que siga, perquè és final d'any o perquè és final de, jo què sé, de trimestre o cada marca té uns objectius i necessita complir en Europa o en Japó o en Alemanya o on siga, automatriculem, és a dir, fiquem cotxes al nostre nom en uns descuentos especials que després revenem esos cotxes pues, més barats. Això es diuen cotxes de quilòmetre zero. Després, també matriculem cotxes per a fer demostracions. És a dir, els fabricants ens obliguen a tindre sempre dos o tres cotxes de cada model matriculats perquè la gent, quan vinga, pugui provar-los i decidir-se si li agrada aquest cotxe o no. Això es diuen vehicles de demostració o demos. D'aixòs també es venem normalment en 3 o 4 mesos i també tenen uns descomptes especials perquè estan pues, utilitzats poquet, però utilitzats. Sí. A voltes tenen 1.000 quilòmetres, a voltes 100, a voltes 3.000. Després tenim cotxes de gerència. Pues, bueno, pues els gerències directius dels concessionaris també gasten cotxes que cada 3 mesos sí, es venem i també tenen uns descuentos especials. Entonces ja tenim els quilòmetres zeros, els vehicles de demostració, els de gerència, cortesia, quan vens al taller a fer canvis d'oli, també a voltes, si és necessari, te deixem un cotxe, doncs esos cotxes es venen en 6 mesos. I d'aquesta manera anem generant una sèrie de parque que podria dir-se de segona mà, però que no ho és, perquè es podrien configurar esos cotxes, esos vehicles, com a seminous. És com comprar-te un cotxe nou,
però no l'estrenes tu. Tal algú s'ha sentat primer allí, però bueno, que és mínim també. Tal qual. Pues tots aquests cotxes fiquem en una caixeta que li diguem seminous. I després tenim els de segona mà, que són vehicles que quan els clients compren cotxes, com te dia antes, no? Pues, on te dia abans de, pues, jo què sé, pues, enxufables, elèctrics, de la tecnologia que siga, cotxes en 3, 4, 5, 6 anys, són vehicles de segona mà. I hi ha vehicles que tenen entre 6 i 10 anys, normalment els concessionaris no solem tractar en ells, solem passar-los a compravendes perquè es venguen ells, perquè nosaltres solem treballar en això, en vehicles fins a 6-8 anys ens pareix que és interessant. Més d'aixòs anys no és el nostre àmbit de treball normal. Perquè més d'aixòs anys és la que ja interessa anar apartant-los una miqueta de la carretera. Sí, sí. No arribem a l'extrem dels 15, però ja n'hi ha que anar pensant en que no té... No, que tinguem molta vida. Exacte, exacte. I entonces, bueno, nosaltres intentem apartar-los. Pues, desgraciadament, per la situació econòmica, pues, encara n'hi ha molt de mercat ahí i n'hi ha molta gent pues, que necessita comprar aquests cotxes per tindre un servici mínim. Pues bueno, per a aquest servici mínim també tenim este cap de setmana, que és també de lo que volíem parlar, aquesta fira d'ocasió, que serà en la platja de Gandia. Primer que res voldria saber, com sorgeix aquesta idea i per què va a la platja? Bueno, és una continuació natural de la Fira del Motor de Gandia. Des de que va sorgir, sempre es va plantejar pues, la possibilitat de que n'hi haguera una segona fira deslocalitzada, prou separada en el calendari, i que contemplara pues, totes aquestes característiques i tots aquests vehicles que ha estat parlant antes, no? De seminous i vehicles de segona mà i en totes les tecnologies. Entonces, bueno, hem estat treballant, parlant-ho durant molt de temps. En edicions anteriors es va comentar la possibilitat i bueno, pues curiosament ha hagut un regidor que ha insistit prou de Ciudadanos, que ha estat parlant en Vicenta també, i la veritat és que bueno, jo m'alegra molt que ha hagut una col·laboració, diguem, bona, i al final pues, han pogut traure aquest projecte endavant. I ahir podem trobar ofertes de tot tipus també, no imagine, perquè sempre que es fan aquestes fires espera que el gran atractiu sempre és el preu. El gran atractiu sempre és el preu. I a banda d'això, la disponibilitat, és a dir, que n'hi hagi producte, perquè el gran problema ara mateixa en els vehicles de segona mà és que no n'hi ha. Entonces, anem a intentar portar producte. Necessitarem 10 o 12 expositors i anem a portar prou producte. Anem a intentar-ho. És complicat, però anem a intentar-ho. Comentar-te que estem molt contents per l'ajuda que està fent i per la feina que està fent, en este cas, la nostra regidora de comerç, Vicenta, junt amb l'Ajuntament. S'ha volcat molt en que això isca endavant. I anem a veure com és, però la veritat és que és una aposta arriesgada per la situació que és, pel moment que estem i per la localització, no? Per la platja, que és, jo crec, molt interessant, és una manera de desestacionalitzar el tema de la platja, d'ajudar-ho, i bueno, és una aposta arriesgada, però també pense que el vehicle elèctric, per la falta de disponibilitat que n'hi ha en aquest moment, pues, bueno, ens ajudarà a tindre més èxit, perquè el que busca un vehicle de segona mà, com te deia abans, pues que no n'hi ha. Entonces necessitem tindre vehicles a disposició per la gent. Nosaltres en concret hem estat comprant, bueno, increïble, en subhastes, en buscant per totes parts, perquè està complicat, no n'hi ha molt. Per a que puga estar allí exposat i a la venda. Suposa que en aquest èxit i en aquesta continuïtat que és de la Fira del Motor de Gandia, l'escenari a l'aire lliure, imprescindible també. Sí, sí, sí. Això és marca de la casa, marca de l'Ajuntament de Gandia, però des que es va encetar en l'any 11, sempre les fires del motor de la ciutat han sigut a l'aire lliure, i no volem que això canvie. La gent està acostumbrada, li agrada i volen continuar-ho. És això que sempre han dit, que uno va passejant i va trobant-se els cotxes i a lo millor no tenia la intenció de voler comprar-se en un, però és el gran reclam, no tens que anar a buscar-lo a un espai, a una fira, a un recinte tancat. Tal qual, tal qual. I a més, bueno, és molt agradable i el temps està acompanyant-nos, ja vegueu el calor que està fent en les èpoques que estem, i jo crec que va estar molt xulo. A més, és molt agradable, n'hi haurà bon temps, menys mal, però sí. Aquest fin de setmana les previsions del temps són bones, entonces jo crec que anem a tindre bon temps, l'horatge ens acompanyarà,
vehicles disponibles, tindrem de seminous i de segona mà, i a més en totes les tecnologies que està parlant vos antes. És a dir, a pesar de ser una fira de segona mà, també han treballat prou, hem insistit prou en que els expositors porten també algo de tecnologies híbrides, enxufables i elèctriques per a qui vulgui pues, pugui triar. Pues tot això ho veurem este cap de setmana. Ara que han passat uns mesos de la Fira del Motor, perquè com sempre les ofertes s'allarguen molt, les que presenteu en la Fira del Motor, quin és ese balanç que feu de la Fira del Motor d'enguany? Ha sigut un balanç prou bo, ha sigut molt bo, crec jo. Jo el qualificaria de molt bo, perquè en lo marejat que està el mercat, en lo difícil que està tot, alcançar xifres que una vegada més superen els 6 milions d'euros, pues escolta, no ocurris tots els dies en una ciutat com a Gandia. Entonces, són molt bones xifres, la gent està contenta, de fet, la gent no para de cridar-nos que volen repetir, ampliar expositors, està molt consolidada esta fira a nivell comunitat valenciana i bueno, que continuï molts anys més. Este any va ser l'any ja realment on s'ha implantat totes les noves tecnologies, és a dir, han estat com 2 o 3 anys intentant clavar-les en la fira, però no aconseguien perquè no tenien producte. Este any ja ha sigut el definitiu, on s'han vist, sí que de veritat s'han vist molts vehicles elèctrics i híbrids enxufables i híbrids normals en la fira. Entonces, bueno, això és, crec que ha sigut una molt bona cosa, inclús algun vehicle d'hidrogen que sí. vam tindre ja, vam poder encetar aquest nou tema. Així que l'any que ve volem que sigui encara més sostenible i en més producte, que és l'altre problema que tenim. Però bueno, això no depèn tant de nosaltres, però pareix que les coses van aclarint-se en quant a l'oferta. Pues esperen que ja siga i segur que, no sé si ja estan pensant en aquesta Fira del Motor o primer n'hi ha que passar-la d'este cap de setmana. Bueno, un pas darrere de l'altre. Pues segur que va ser un èxit la d'este cap de setmana, com és la Fira del Motor, perquè al final ja l'experiència que tenen és un grau, com diríem, per a pensar en aquest nou format, i segur que n'hi ha moltes vendes. Moltes gràcies, Víctor Moll. Moltes gràcies a tu. Els esperem, ja estarem pendents de totes aquestes novetats que n'hi hagin i al llarg de la setmana anirem parlant de tot el que va presentar-se en aquesta Fira del Motor. Moltíssimes gràcies per vindre, molta sort i molt d'èxit, que si això es tradueix en vendes és bona notícia. Moltes gràcies. Pues a tots vostès els espero el pròxim setmana amb més convidats.